El Tribunal Contenciós Administratiu ha condemnat a l'Ajuntament de Santa Coloma de Farners a indemnitzar amb prop de 4 milions d'euros el propietari d'una parcel·la dels Saioners a causa d'una requalificació urbanística que es va iniciar l'any 2003 per fer equipaments al costat del poliesportiu dels Saioners. La CUP va fer pública la notícia sobre la sentència i va mostrar el seu malestar per la gestió econòmica del municipi. Ara l'alcaldessa Carme Salamanya ha volgut detallar quins seran els marges d'actuació i ha remarcat la importància de treballar en equip. Fàcil no serà, però com que tenim, per sort, un endeutament molt petit a l'Ajuntament, el tancament del 2022, que és l'últim que es va fer a nivell de crèdits, estàvem a un 21%, per tant tenim marge, aproximadament a un 21%. Tenim marge de maniobra per poder-nos endeutar algú més i que la vida normal a l'Ajuntament i les obres continuïn com fins ara, sense que l'Ajuntament ni estigui intervinguda ni sigui tot el que estan aquests comentaris alarmistes que ens han fet arribar fins fa poc al partit de l'oposició com la CUP, doncs realment no és així. I ara, en canvi, estan tirant encara perquè no hem posat en el pressupost la previsió per aquest judici, per aquesta sentència, quan encara no teníem ni la sentència per qual cosa. Fer una previsió sense tenir una sentència ja hauria sigut impossible totalment tancar pressupostos. O les retallades haguessin hagut de ser, imagineu, molt, molt majúscules, no? Per la qual cosa una cosa contradiu. Cada setmana van canviant d'allò, cada vegada més catastrofistes, igual que com va sortir la sentència. Primer van dir 4 milions, al cap d'una setmana ja estàvem parlant de 4 milions i mig. Realment la sentència és de principal de 2.043.000 euros, més interessos i costes, que el que pot suposar 3.900.000 aproximadament. Santa Coloma de Farners és la capital de la comarca de la Selva i hauríem de treballar plegats perquè tinguéssim una imatge neta. El que estem treballant és perquè continuem com anys enrere que hi havia hagut batusses, doncs continuem igual, abans de treballar plegats. No sé si és que no en sabem o és que de tots plegats, no parlem de nosaltres, o és, ara sembla que hi hagi una guerra contra Junts per Santa Coloma, no? per desvirtuitzar tot el que fem. Treballem plegats i donem les informacions reals de les coses i no posem el pànic a la gent ni creem problemes on realment no n'hi haurien d'haver, que és un problema perquè hi ha una sentència que afecta molt el municipi, que són 4 milions, sí, però bueno, fem-ne front o decidim alguna cosa o altra, no? No desvirtuitzem informacions ni fem coses que no són les que toquen. Hem de treballar plegats, no treballar uns contra els altres tot el dia. La sentència no és ferma i l'Ajuntament de Santa Coloma de Farners està estudiant si presentar recurs. Des del consistori han informat a tots els partits per poder valorar i donar la informació per estudiar i en el pròxim ple poder prendre una decisió consensuada i per votacions.